més de 300 nens i nenes de diferents escoles de la ciutat porten avui l'esperit de Nadal a Sant Cugat. Amb la tradicional cantada de Nadales, totes les escoles faran un recorregut pels carrers i comerços de la nostra ciutat fins a arribar a la plaça de Barcelona, on cadascun d'ells farà una actuació per celebrar la inauguració del pessebre. Estem amb la coordinadora musical de la cantada, la Gemma Navarra. Explica'ns una mica com ha anat aquesta trobada. Bé, el dia d'avui està passant amb molta tranquil·litat, tot ha anat molt bé, els nens estan cantant i nenes estan cantant per tots els carrers de Sant Cugat, al voltant de 300 nens i nenes aquest any participen en aquesta nova edició de les Nadales al carrer. Tots els botiguers els han acollit amb molta simpatia, amb molta il·lusió, els hi han ofert molts regals per les botigues, estan tots molt il·lusionats i bé, jo que coordino tot el que és el tema de les corals, els repertoris musicals, la connexió entre les escoles, l'organització musical, estic molt contenta perquè hi ha molt bona rebuda per part del Sant Cugat del Vallès, els ciutadans, per part de tots els pares i mares i els nens s'ho estan passant bomba. Des de la Comissió d'Escoles de Música agraïm molt la col·laboració de la Federació del Comerç, que any rere any aposten per aquesta activitat i ens ajuden molt amb la infraestructura per poder engrescar els nens a que cantin, ens diuen els llocs on és millor que cantin, ens ajuden també a donar-los un obsequi, sempre xocolata calenta, galetes, obsequis i estan tots molt contents, estem molt agraïts. I una mica quin és l'objectiu amb el que es fa aquesta trobada? L'objectiu bàsic és que els nens i nenes puguin viure el Nadal, amb la seva il·lusió, els carrers il·luminats per les llums del Nadal, els aparadors, tots plens de regals, tots decorats, és viure l'essència del Nadal. Ha estat molt especial, no?, perquè s'ha dedicat a una persona també molt important i especial per vostès. Efectivament, la trobada de corals d'avui, l'edició de l'any 2011, ha estat en record de la Núria Serrahima, que era una directora de corals i una noia, una soprano que cantava moltes corals de Sant Cugat i de Catalunya, una persona entranyable que vivia profundament al món de l'educació musical. L'Escola Pins del Vallès va potenciar molt tot el que és el món coral i bé, en tots els actes dels Nadals a Sant Cugat del Vallès era una persona que estava a totes, estava a totes les corals, estava a l'auditori, al monestir, a les Nadales al carrer, una persona amb molta energia i aquesta trobada de corals l'hem dedicat amb ella. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Estem amb la presidenta de la Federació de Comerciants, la Maite Pérez. Encara no ha acabat, però una mica quina és la valoració? Pues molt bona. Bueno, és un acte que ja es porten uns 10 anys fent i els nens estan encantadíssims. I podries explicar una mica en què consisteix aquesta trobada de cantades? Bueno, com t'ha explicat la Gemma abans, diferents corals d'aquí del poble, d'escoles i d'escoles de música també, van cantant, primer fan una ronda per diferents botigues, per l'eix comercial i tal, i després acaben aquí a la plaça i fan aquí una cantada i llavors prenen xocolata i els donem galetes i xutxeries. I ja ens ha explicat una mica quin és l'objectiu, però des de la Federació de Comerciants com s'inicia aquesta trobada de nens santcugatencs que impulsen una mica el que és l'esperit de Nadal aquí a la ciutat? Bueno, ja et dic que fa ja molts anys que es fa i perquè trobem que és una cosa molt maca. Sempre l'esperit de les Nadales anima molt tant als nens com als carrers i tot, i és una cosa que trobem molt entranyable i ja et dic, ens agrada molt.
Molt bé, doncs Maite Pérez, moltíssimes gràcies. Merci, a tu. Estem amb el Martí i amb el Pol, que han participat en aquesta trobada de Nadales. De quina escola sou? Del Turó de Can Mates i del Pi d'en Xandri. I què és el que heu fet? Estàveu nerviosos o com us heu preparat? Heu assajat molt? Sí, el cant coral. Hi havia classes a cant coral que començàvem a practicar les cançons fins a aquest dia que hem anat per botigues a cantar. I des de quan esteu assajant? Des de fa molt. I esteu contents de com ha sortit o no? Sí. Hi havia molta gent o no? Sí, bastant. I quines cançons heu cantat? El de la Pepa, el del pessebre i el del Nadal. D'uns quantes més, que no me'n recordo. Molt bé, doncs moltes gràcies. De res. Estem amb el Nil, l'Arnau i el Sergi, que són del Cor Fusió. Sí. I heu estat nerviosos? Bueno, una miqueta. Una miqueta per regals. Una miqueta amb els regals, perquè us han regalat coses, no? Que jo he vist que us Sí. donaven unes bosses. Què us donaven? Xutxes, llapisos, enganxines. Sí, també coses... Sí, totes aquestes. Vosaltres d'on sou? De Sant Cugat. Però Nosaltres tres hem cantat a l'escola Collserola i ell de l'escola Collserola, però està a l'escola Fusió també. I hem parlat amb alguns que estaven nerviosos. Vosaltres estàveu nerviosos? Sí, molt. Per què? Perquè... Jo creia que no podia cantar bé i bueno. Per què? Perquè estava molt nerviosa i vaig entrar a la meva habitació i vaig començar a calentar la veu. I al final com ha sortit? Ha sortit bé o no? Sí, molt bé. Jo estava nerviosa. Tu també? Tots estàveu nerviosos? Sí, jo molt. Però al final tots... mica. Sí, Però al final... mica i... jo pensava que cantaria malament i és per això. Però al final tots heu quedat molt contents, no? No? Sí. Després d'haver recorregut diferents carrers de Sant Cugat i després d'haver escoltat les diferents Nadales, amb aquesta xocolatada ens acomiadem. Bon Nadal! Bon Nadal i bona